I abans de passar a parlar amb l'Agustí Torelló fill, amb el Cristian Carner us volem ja donar una notícia, ho tenim confirmat. El dia 1 de desembre tenim una nova edició de la Festa del Cava, aquí a Manresa, una festa que ja sabeu que és ja un clàssic, per dir-ho així, és la 7a edició, i bé, ja ho tenim tot més o menys a punt, no? Sí, està tot ja bastant lligat. Venen gairebé 40 cellers. I sobretot de cava, però també de xampany. Aquest any els caves ja estan molt consolidats i a més, com que hi ha moltes ofertes i molt importants aquell dia, doncs la gent ja ho sap i la veritat és que estem molt contents. Però també incorporem aquest any xampanyistes que volen venir, que són petits agricultors. Pierre Pallar ja ho coneixem, perquè Pierre Pallar ha vingut 7 anys i és un xampanyista així petitet, doncs en vindran 5 o 6 més. A part dels grans, també hi haurà Boulanger, també hi haurà Moixandon, Henri Belé. Sí, però és una feinada concentrar tota aquesta gent en un mateix dia, en un mateix espai. Sí, i en plena campanya de Nadal, que és el moment en què suposo que tothom està amb els nervis a veure què passarà, no? Què vendrem o què no vendrem, no? És el moment. De fet, el cava es ven sobretot per Nadal i el xampany es ven sobretot per Nadal, doncs és el moment. I a més, molt contents d'haver ja consolidat aquesta festa. I la veritat és que ara ja és molt fàcil, perquè els cavistes ja saben de què va, quan parles amb ells és molt ràpid. I l'important és que hi hagi bones ofertes, que la gent compri a molt bon preu aquell dia. Això és el que hem de dir, és una mica una oferta per la gent que ens veu, no? Que vulguin fer les compres anticipades de Nadal a preus amb descomptes bastant considerables. Sí, de 20, 25, 30, 50% de descompte, portat a casa gratuït. Portat a casa, després, passat uns dies. Exacte. Què més? Tenim tiquets, suposem, no? El procediment és el mateix, venir aquí a la botiga amb uns tiquets limitats o no limitats? Com ho heu fet aquesta vegada? Hi ha 1.000 entrades, no n'hi ha més. L'horari serà de 12 a 3 i de 5 a 9. Nosaltres sempre diem que si vols estar tranquil vine a mitja al matí. I no n'hi ha més, un cop s'hagin acabat, doncs s'han acabat. De fet, ja estem venent entrades. Recordem data l'1 de desembre, un dissabte, el primer dissabte del mes de desembre. Exacte. Normalment ho fèiem l'últim dissabte de novembre. Aquest any, el 24 de novembre, doncs, queia massa cap aquí i l'1 de desembre ens va semblar que era una data perfecta. Molt bé, doncs tots convidats. L'1 de desembre, a la 7a Festa del Cava, aquí a Manresa. Seguim endavant al Petit Celler, anem a parlar tot seguit amb el convidat més jove que ha passat pel nostre plató de vins, i l'anem a conèixer tot seguit.